Però Miastokors ja està arreglat o no està arreglat? O no hi som a Miastokors? Hem anat d'excursió por ahí. Però estem abans o després dels drames que hem viscut amb els altres? És després, és bastant després. Ara estem al com es deia, Miastokors Beer Festival. Yes. És una festa molt prestigiosa que se celebra cada any, excepte els anys que va haver tots aquests problemes amb el déu dels Wiltane i totes aquestes coses. Aquests anys es va cancel·lar. De la pandèmia Wiltane, no? Però ara ja tot ha tornat a la normalitat i tornen a celebrar els festivals xulos de cervesa i aquestes coses, perquè a més Miastokors té molta fama d'això, de tindre uns comerciants i fabricants de cervesa amb molt capacitats dintre que són humans i els nans són sempre els que tenen més fama amb això. Però bueno, dintre del món humà, Miastokors està molt ben situada. Visca! Aleshores estem en aquesta festa i hi ha un comerciant en particular que ha aprofitat per fer la seva pròpia festa privada dintre de la seva mansió, plantació de llúpols. Viatgem a la pantanosa Miastokors, una terra corrompuda pels seus propis fantasmes i assedegada d'herois. Avui juguem a Dungeon World. Comença la partida. Què feu? Please give likes and share. Voleu conèixer-vos abans de la missió que us assignaran? Tocaria, no? O què? Depèn. O és del pal? Pues Miastokors està feta una merda i en les tasques de voluntariat i ajuda a conèixer els personatges d'avui. Yay! Passem a l'acció. No. M'has de conèixer, a veure què has planejat, màster. Vinga, échale. Com sou? Sou d'aquí? No. Són personatges de fora de la ciutat, d'una altra ciutat, d'un temple molt i molt llunyà. Doncs mira, aquí tenim el mapa del món. Ets de per aquí o ets de més lluny? Mira, aquí. De les muntanyetes del nord? Si no? Molt bé. I què fas tan lluny de les muntanyetes? T'has perdut? Vaig de viatge. Estic visitant Miastokors per buscar coses. Coses? Com coses. La Cassandra és una clerga. Això, es dedica a portar la paraula del déu, la deessa o déu de la tempesta. No, l'EDS. I portes algun símbol del teu déu DST? I tant, un símbol d'un llamp en un pavell. I això, és una noieta tamany humà, estàndard, una miqueta més alta, potser. Està per la ciutat i fa feines per trobar coses, que se li dona bé investigar i buscar. Sí, és una investigadora. Informació. I també per aconseguir diners, perquè no té diners. És pobre. Muy mal todo. Viuen al bot de... com es diu? El de pobresa, no? Era? Sí. Sí, pobresa, sí. A la castedat, no? No? És bo de saber. No? Això no se pot dir així. Com que no se pot dir? No, perquè és privat. O no? No sé. Fins que no surti en alguna conversa. Pues el Leopold és de Miastokors. No sap ben bé on va néixer, però sap que va fer cap als braços del seu querido pare de la Guàrdia Real, que és supercatxes i superbonjant. És un manat sense cervell, com el Leopold. I el Leopold és molt fan de callar i creure, és un gran soldat, però ha decidit, recentment ha conegut a sa mare i ha decidit viure aventures perquè encara és jove i s'ha de conèixer el món. I ja està. Quina edat té? Quina edat té? Jo sé, tio, 25, va. Ai, quina monada. Per favor. Bueno, va, posa'm 21, que és més edgy. 21. Pipiolo, no? I la És un bebè!
Si en té 21, en té 23, òbviament. Perquè també hem de mantenir el nivell d'exicitat en la partida. I l'Eider? Pues no ho sé. No té edat perquè viu als boscos. No, Com pues de en primaveres. És immortal. que fem l'escala, que tingui 22. Posen 50, 21, home! 22, 23. Sisplau, sí. Quina cosa. Ens podem agrupar per edat i per alçada. Sí, el meu... No, però... Bueno, sí, el meu seria el més baixet de tots, perquè és el més jovenet. Ah, que guai, això! No, perquè és el més jovenet, no. Home, com que no? Mig nan, per això és baixet. Claro, Que és mono. és supermonis. I l'Eider què fa per aquí, per la ciutat? Doncs està... Em fas preguntes molt complicades. Especial. No, aviam, Ha vingut a diguem, vendre herbes. Supermonis. ha de viure d'algú, sí. Sí, no és d'aquí, però viu super desencantada amb els humans per les experiències que ha tingut amb humans molt dolents. I... Humà caca. Ja m'inventaré el què. Però... I, bueno, és bastant hater de tots els que siguin humans en general, perquè pensa que són uns paràsits de la Terra i que no aporten res de bo i maltracten els animals i es pensen que tot és seu i li cauen molt malament tots. I, bueno, és amiga dels Wiltains i elfos. Vienen, no diguéssim que, bueno, no se caen mal, però tampoc és que li agradin gaire els enanos perquè també li fan coses lletges. Jo te faig totes les coses lletges que vulguis. I això, bueno, i es guanya la vida, sí, venent hierbecitas i... Bueno, el que enganxa realment. Sí, és una mica random de algo tengo que vivir, però bueno, com no has de menjar, doncs tampoc. Així és Me viene probable d'aquí. que es coneixi amb el cosí de la... Bueno, no, potser no. Del teu anterior... De la L'Oriel. Sí, de l'Oriel. Perquè també venia coses rares i feia coses estranquis i trepitxeus, com moles. Però formaria part del grup de gent que li cau malament. Sí, perquè es maltractaven animalets, pobrets. Bueno, odia un 90% de la societat. Visca, com s'ha de ser. I on ven aquestes pocions i coses que fa? Té un tenderete els diumenges al matí, a la plaça? Home, la plaça. No, home, això seria massa estable, o sigui, va donant voltes, és una vendedora Ambulant. ambulante sin sitio fijo, o sigui, I, un dia aquí, un dia allí. i ben No, no pot fetes ser. energètiques, també. Sí, Fa neteja de xacra. teràpies naturals i alinea els xacres. Perfecte. I carrega i descarrega les pedres dels nans? Sí, de fet, va a tocar les seves pedres per pertorbar les seves energies. En tant de tocar tu piedra ja no tiene las energías alineadas. Sí, És- que es passa els dies en el temple del monestir de Gea tocant les pedres del ciment, de les parets, no? Que troll. Vale, no, per començar està bé. Doncs, com anava dient, ara ja tinc la foto. Hi havia una família, un matrimoni, que són els Wiersen, que són aquests. Un matrimoni molt ben avingut, d'importadors i exportadors de cervesa que tenien un negoci molt pròsper a la ciutat. Però són humans. Però la dona va morir fa poc. Es va posar malalta i va morir poc després. Aleshores, clar, com eren una mena de celebrities dintre de la ciutat, ha hagut molts rumors perquè, no sé, la gent sospita que hi ha alguna cosa rara en la mort d'aquesta dona. Hi ha qui parla de desaparicions abans i després de que morís.
hi ha qui parla de que l'han enverinat, hi ha qui parla de màgia negra, fosca, xunga, nigromància... Bé, hi ha tota mena de rumors. Aleshores, clar, hi ha altres famílies que s'alegren de que aquest home s'hagi quedat sol en el negoci i això potser és un bon motiu perquè per fi el puguin destronar. Els nans també estan contents perquè en general no els agrada gaire que els humans es fiquin en el seu negoci de la cervesa perquè consideren que és intrusisme laboral. Però l'home aquest, en Llorenç, la dona es deia Xènia, ha decidit fer callar tothom, deixar enrere tots els rumors aquests tèrbols que diuen d'ell, fer una festa, aprofitant que és el festival de la cervesa de Miastokors, fer una festa privada amb mogollon de gent important d'allà, comerciants, estrangers, de tot. I mira, que no, que segueixo sent un actor fort dintre de l'economia cervesera de la ciutat, esteu tots convidats, no tinc res a amagar. I, de fet, tinc preparada una sorpresa a mitjanit. Hi ha un nan en particular, que és aquest, que us va contactar perquè vol que aneu a investigar la festa aquesta. Ell sospita que hi ha alguna cosa que no encaixa i que el tio aquest té preparada alguna cosa molt xunga, que seria la sorpresa aquesta de mitjanit. I com aquest està molt enfadat amb que els humans es fiquin en el negoci de la cervesa que els hi pertoca als nans, doncs vol que aneu a investigar. Us ha dit que una estona abans de la mitjanit us uniu amb un contacte seu, que és una elfa, i això, i que investigueu a veure què està passant. No te'n pots enfiar d'un enano que té contactes, Alfie. No, és que hi ha algo que no quadra aquí. És antinatural. És todo mentira. Que la dona aquesta li deu un favor. Peor me lo pones. Pitjor Ai, m'ho poses. Pues jo havia quedat amb ma mare per anar a la festa, però Diu resulta... que és un sacerdot de Gea. Ja, m'ho crec, ja. I al final ma mare m'ha deixat penjada i me'n vaig a la festa sol. I estic com a trist. Per què us hauria d'haver contactat a cadascun de vosaltres? Pues... per ma mare. Perquè sí. A mi perquè vol... L'enano, no? Sí. Perquè vol que investigui, com sé molt de plantes, que investigui quines varietats de llúpol estan cultivant per poder avançar-se a les coses que prepararan. Molt. I perquè sap que la Cassandra està buscant... Bueno, fa diverses feines per la ciutat i com que tots són gent de fe, tots es coneixen. La xarxa aquesta d'interconnexió de temples. De xacres, tots estan connectats d'alguna manera. Jo, com saben que tinc contactes a la policia. Policia! I pues per ma mare, doncs, va ser un ves allí, investiga. Jo vull anar allí a passar-m'ho pipa. Jolines, és el primer gran festival que sóc major d'edat i podré veure super a gust. I he d'anar a investigar. It's not fair. Ets major d'edat vol dir que els festivals aquests s'han anat aplaçant des de fa 3 anys. Oh, claro. O que la majoria d'edat és dels 21. O que la majoria d'edat és dels 21. O que el papa no em deixava fins als 21. Perquè dels 18 als 21 me vaig currar jo el meu curro d'executioner. Bàsicament per poder-te pagar una cervesa. Sí, tio, no. Perquè sabien que em sentia malament l'alcohol i per això, bueno. Leopold. Pobre. Molt bé. Doncs som-hi. Voleu fer alguna cosa abans d'anar a la festa? La festa comença cap a mitja tarda. Home, jo m'intento posar com de festa, no? Un traje així guai, de smoking o algo. Home, smoking tampoc, però una mica allò trendy. Sí.
Vale. Bueno, tu, clar, Leopold, has estat molt... És a dir, que el papa aquell d'entrar en societat, home, apoquinar una mica. Vale. A veure, tu has estat molt ficat en la teva feina, aleshores potser t'has perdut una mica del que és l'abans de la moda a la ciutat. Per tant, anem a veure com te'n surts. Fes una tirada de desafiar el peligro de la institució. Oh, Dios! Moc. Quina pena! Em veuré de 3 quilòmetres lluny de la pena que fotré. A veure... Primer de està tot, això. apunta't Punto. un punt d'experiència. Veus que comencen bé, bien. Bueno, sí, vas elegant, tal com s'anava elegant fa uns 30 anys. M'han deixat un Bueno, traje. igual a algú li agrada. M'han deixat un traje de segona mà. De bebé. És pinta, sí, portes un polo d'aquest. Sí, no, clar, mon pare tota la seva bona fe em va deixar un traje seu de quan era petit. Que a més Hòstia, has vestit de marinerito, no? Clar, com que me queda superbien. La comunió. Mare, hòstia, quina pena, tu, Sí, quina i és pena. que ja no està de moda. Ara s'ha posat de moda el verd i el traje aquest és de color blau. Blau llampant, però ja desgastadet de tant rentar-lo i de tants anys que han passat i a més et va gran. Té les mànigues grans, te les has de doblegar una mica, els pantalons també. Bueno, Una cosa més terrible. bueno. Bueno, canto, fai cantazo, Bien. Bé. Sí. Sí, potser no lligaràs gaire. Però igual, Coses. a la que vega una mica amb el trec. Som infel. Tinc bones apps. Leopold. Vale, i els altres què feu? A mi me la pela aquesta gent, així que aniré tal qual dic. Tindrem unes robes que em permetin passar suficientment desapercebut, però més enllà d'això tampoc és que m'importi gaire. Ningú s'arregla per la festa, tu creus? Jo que amb tota la intenció vaig arreglar la festa i vaig la lío pepino, és que terrible. Ja me retiro. Vale. Què us anava a dir? Aleshores, Però en teoria estem convidats, no? bueno, no hi ha, en teoria, segons us ha dit el vostre contacte, en Bernshire, no hi ha gaire control, però pot ser que us hagueu de fer passar pel servei o per amics d'algun convidat o alguna cosa així. Home, Hem de disfressar. tothom me coneix a mi, tio. Però En los s'haurem de círculos buscar... mágicos. Clar, si ens havíem Si aquest home volia que ens féssim passar per servei, li havíem d'haver demanat que ens donés... No, és una idea, Roba. podeu fer el que vulgueu. Bueno, doncs anem cap allà i a veure què passa. A veure què passa. Ti. Bueno, si no, el senyor ens pot donar vestits, perquè... Jo represento que visc amb mons pares. Adequadament vestits. Sí, no. Vaig Voleu clar. anar vestits de gala? No, jo ja he fet prou proves. Anem de gala. Però la gala que entén cadascú per gala. O sigui... La Cassandra anirà a... On podrien anar? Pot portar una armadura llampant daurada. Clar, és més clar, jo pensava més en algú rotllo com Una caperucha i tal. com una túnica amb brodats i filigranes. Potser alguna peça metàl·lica poder-la aguantar millor. No, a veure, si és del llamp, o sigui, ha d'anar amb una peça de color groc, dorat. Daurat, no? Era de moda Pot el portar un verd, no? llamp per aguantar. Exacte, amb la forma de llamp per anar aguantant. Dios, que hortera tot. Ah, és de gala. Però és de gala, és que no ho enteneu. I els brodats també són llamps? Sí, són del llamp principal. No, és una portada del grup d'aquests de heavy, ochentero, saps?
I pot anar amb els cabells, amb el cardat aquell que es feien als 80. Oh, sí, però... Oh, sisplau. David Bowie amb aquell llamp aquí. Oh, sí, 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 i amb sí. les malles. Oh, sí. Malles. Oh, pot portar una espècie de tiara amb un llamp ja per rematar-ho tot. Sí, és perfecte. O sigui, portar Claro. una tiara amb el llamp pintat, la túnica, amb No, un per llamp favor. que li aguanta una mica la peça de roba, òbviament la seva arma. No sigueu has així. dit de gala. Has dit de gala. No sigueu així. Amb un que faci Ha de ser penenya, però... pomposa màxim. No, Què era la Tirada que ha fet en Leopold. Defy Danger amb què? Sí, amb Constitució. Perquè Constitució, què marca el teu gust estètic? Claro. La pena que faràs. Oh! Molt bé. Bueno. Deixem que vas mig de gala i ja. Amb la túnica i prou. No es pot arribar a la túnica. Impressiones. Realment t'ha quedat molt bé. Sembles un artista. Sembla, de fet, que vagis a la festa aquesta a proporcionar entreteniment. De fet, segurament et pararan i et preguntaran que quan actues. El problema és que no passes molt desapercebuda. Que no, sóc una Diva. Perquè ets una diva. religiosa. La Cassandra no va actuar, va A parlar de Déu. A exacte, repartir fe. entendre bíblies. És com aquests que vas de festa i et parlen dels problemes de l'alcohol. Si tu fuck you. Fuck. Ja. L'Eider fa alguna preparació en particular? Pues no ho sé, què seria? Una capa Algo de gala per l'Eider. Una capa feta de molsa. No, es prepara moltes bossetes per vendre. Ella va allí a fer pasta. Una bossa amb tot de bijuteria artesanal per anar-la venent per la... Sí, no? La visitaria hippie. Per fer tirades de cartes en zones VIP. Si no va vestida així una mica de pitonissa o què? No ho sé com podria anar. Algo obert, perquè és del bosc. Però... Bueno, un vestit així d'allí, senzillet, Bé. elegant, però senzill. Tària, m'agrada. I, òbviament, sí, amb bossetes de coses, perquè ja que va, pues aprovechemos. Obviously. Proposes vendre alguna que altra coseta per la festa, si hi ha oportunitat? Why not? Vale, doncs tu també fes la tirada aquesta amb Constitució. Oh! Un 9! Oh! Molt bé. Sí. Em passes desapercebuda perquè, bueno, és com un estil així molt calculat i molt ben treballat. Està molt bé. Tots aconseguim entrar? O no? No, encara no esteu, encara no ho intentant. Ui, Us Dios. estàveu arreglant a casa vostra. Uf. Però bueno, això, l'Eider, pues... Bé, va elegant, va amb la seva bossa. La bossa potser te la mirin quan toqui entrar. Te la passaran pel detector de màgia. Però ja veurem. Bueno, la porto penjada al meu cinturonet, De què està feta? del la bossa? vestit. És de cuir, de fals, de tela? De tela. El cuir fa por pels animals. Vale. Doncs, així doncs, us coneixeu abans? Bueno, de quan hem anat a parlar amb el nan, no? Suposo. I quedeu per anar junts a la festa? Mos podem trobar primer al bar del nan i anem tots juntets cap allà i de mentre anem, doncs mos anem coneixent. A on hi... Qui ets? Quants anys tens? A quin col·le vas? Quin és el teu número de tupar? Festa aquesta, ¿Y pues tú jo días no m'apunto. trabajas? Soc emprenedor. Soc un holder. Volia una pulsareta?
DNFDS, no, com se diu. És un criptobro, en Leopo. Cripto, bro. Desastre. Vale, doncs arribeu que encara no s'ha posat el sol. I veieu, Oh, kawaii. Que bonic. és així, bonica, gran, amb façanes blanques, hi ha molta gent per aquí ballant i festejant, i hi ha molt de xivarri, molta beguda, molt de tot. Un ball de saló, tot animadet. Sí, Amb les mans a la cintura. Diu música de tota mena. Hòstia, l'Alfons li està ficant la mà sota la faldilla i s'estan liant, no? Sí. N'hi ha 2 o 3 que s'estan liant. Els dels pantalons vermells que hi ha al fons. I en plan de ven, mujer, siéntate aquí en mi falda. Pujant-se les faldilles. Oh, Hi ha gent A prop de- malament aquí, mira aquests medievals com anaven. A tope, eh? Val a dir que són uns balls molt poc elegants. Sí, Sí. sí, però aquí Però són divertits. Sí, són divertits. molts d'ells ja han començat a veure fa estona i ja es veu que van una mica tocadets, o sigui que... Jo em sembla que això apunta a twerking amb... No ho sé. Bueno, Sí. això té pinta d'acabar en orgia... I aquells de sin fons no filtro. tenen un sac de gemecs, eh? O sigui, jo ho veig bé, això. Ho veig bé. I el tio que va de negre, que té una pollera d'aquestes, es deien així, no? Una coquera? Era aquesta. Era. Coquilla, sí. No ho sé. Està obrint les potes per dir-li mira que tengo aquí. Mira. Vols veure una bona sorpresa? Sí. Oi, quin desastre. Sort que No aquesta... ens pots posar fotos, eh? No, és el pitjor de l'univers. En fi. Veieu l'ambient, us aneu animant i dieu, va, mira, no només ens guanyarem aquí uns dinerons, sinó que a més ens divertirem, aquesta gent sembla que s'ho està passant bé, bueno, l'Eider no pensa això. O sigui, no Jo me'n veia a la No, zona... jo penso que són tots uns desgraciats. És un antre de vici i de corrupció. Jo vull anar a la zona de Tasteo. Espera, esteu avançant pel caminet que porta Ah. l'entrada. Pues jo vaig avançant com saltant del pal. Ei, el ritmo de la fiesta. Vale. Ei. Et trobes amb algunes persones que s'aparten de tu i et miren en plan, què li passa? Com passa a totes les festes. Sempre que em veuen se m'aparten o es pixen a sobre o els hi cau el cap. Vas... Perden el cap per mi la gent. Sí, Però estic- A la... La Cassandra intentaria entrar directament a la casa. Estem a dintre? No, no. T'està mirant, no t'ha vist? I de fet veieu que davant hi ha un gòlem de ferro que porta una llista a la mà, una de les seves manazes, perquè és molt gran. Porta l'uniforme amb els colors de la casa. I es posa davant i us diu, hola, em podeu dir el vostre nom? Esteu a la llista de convidats? Sí. Cassandra, aquí li assenyalo a la seva llibreteta on ho tingui apuntat, en el papir en qüestió. Oh, és veritat que estàs a la llista? Oh, i tant que sí. Sí? I com és que estàs a la llista? Doncs perquè li vaig dir al nan que apuntés a la llista, perquè, òbviament, la subtilesa no és el meu fort. Sí. Òbviament, el meu personatge pot no ser el més llest, però tampoc no és retrasat mental. Heu d'estar a la llista? També li veu dir al nan Sí, que us no? posés? Jo Home, li- hauria. Jo li ensenyo el nom de ma mare i li dic que vinc en nom d'ella. Perquè ella està a totes les llistes de festes. Segur. Oh. I més vinguent família de cerveseros. Vale, doncs cadascun tirareu per una cosa diferent, perquè
qui sap, potser el nan es va oblidar de posar-vos a la llista. Aleshores, a veure, la Cassandra i l'Eider tirareu per intel·ligència. Com molt intel·ligent. Jo per què tiro? Ja, Parli. molt bé, Olga! Olga és Soc una molt crac, tio. llesta. L'Eider és la Uah, primera tio. de totes que s'avança i li diu al golem que està a la llista, li assenyala el lloc on està el seu nom, És una influencer. tema, i passes, ja està. Ni tan sols et regira la motxilla. Oh yeah. És una influencer. Una influencer. Sí. La Cassandra, bueno, els hi costa una miqueta trobar el nom i de fet s'acaben escridassant, però no estàs a la llista. Sí, és aquí. El veig jo, el nom. Està Però aquí. on? Aquí. No. El senyal molt dit. Cassandra, Aquí. però amb K. No, amb C. Aquí. I, Mal todo. per últim, en Leopold, com que dius que vens de part de ta mare, Clar. pots tirar per desafiar el peligro. No, parlamentar. Pujaré aviat de nivell jo, Però et deixo sumar-li un +1 al resultat que treguis. Oh! Va. Ué. I mean bitches! Bueno, no anem amb pressa. El golem, Jolines. tot i tindre la cara metàl·lica i inexpressiva, fa una expressió com de no acabar-se de creure que vens de part de ta mare i fa cridar un guàrdia. Que vinc de part dels com se deia? Camionina par dels cerveceros del nord-oest de Miastocors. Tio, que m'empares a la guàrdia! El guàrdia que ve et mira com no entenent molt bé de què estàs parlant. I no em reconeixen aquesta gentussa, tio. Aquest no. Muy mal todo. Aquest és molt, molt, molt jove. Potser és la seva primera missió. Tio, i no tens ningú de la guàrdia en aquesta casa que pugui treballar per la ciutat i que em reconeixi. No hi ha Ai. seguretat. Ens a veure, Leopold, no? De part de qui dius que vens, Sí. tu? Sóc el fill de la Hestia Camiene a part. Dels Aquest cerveceros... qui és? Collons, tio. Dels cerveceros del nord-oest. Dels enanos. Sóc mig enano. De Ja ho part de mare. veig. Ets molt baixet. Tu, molt observador. En fin. Però tinc altres qualitats molt grans, si les vols conèixer i aprofunditzar. O sea que le va todo. Le va la marxa. Hem vingut aquí a fer festa, tu. No, no sé. Jo què sé, vale, passa. T'apuntes, si vols. Jo, si vols, te firmo i et deixo el meu telèfon al costat. No, s'ha agobiat. Has agobiat el guàrdia aquest perquè és molt jove i no vol problemes, així que et deixa passar i que te'n panxo. Visca! Vale. Li deixaria unes monedilles, però com que va justet, millor que no. Perquè és com de pobre, això, de deixar monedilles. Si vas, has d'anar amb bitllets, així a lo grande. I no estoy en ello. Ara esteu aquí. Esteu? Oh, Ui. que bonic! Doncs el que teniu davant és una escultura del matrimoni aquest, una mica en la pose del retrat que us he ensenyat abans, no? Així en plan... Tenen gens d'ego, aquesta gent, eh? Nada. El de la dreta és una piscina o què? És un llac. Bueno, un estat. Hi ha patitos, hi ha carpes. I ja tabaco. Què? És un estanc. Hòstia, tio. Fota-li una collaja. I el de l'esquerra, què són aquests arbres? Arbres. Els i corrents. Arbres.
La zona de comidilles, on està la zona de menjar? Jo vull anar a investigar per dintre i anar al menjar. Mira, ara que deuen ser com les 7 de la tarda, ¿vale? Molt bé. I us hauríeu de reunir amb el contacte que us ha donat el nan. Us hauríeu de reunir aquí cap a les 10, més o menys. Per tant, teniu 3 hores per fer festa. Fiesta! Hi ha gent per tot arreu i hi ha fins i tot com carritos amb menjar i coses així, a fora, a dins, a tot arreu. Què fem, nois? M'ho separem i cadascú que investigui una mica pel seu compte o anem tots junts? Sí, d'aquest puc intentar anar per uns quants convidats i distreure'ls en parloteig o alguna cosa. Distreure'ls de què? Què hauria de distreure'ls? Doncs del que puguin fer els meus companys. Jo m'aniré a mirar les plantetes, perquè Perquè així estic lluny de la gent. Ai, mare de Déu, anem a una festa i no mengen res I aquesta els gent. intentaré vendre coses quan vagin molt borratxos, perquè llavors els importa menys gastar-se diners i els puc timar millor, Hosti, perquè s'ho mereixen. hosti, que terrible. I vostè, Leopold? Pues jo faria una reverència a l'escultura del pal, lamento su perdida, saps? Perquè si la pobra dona es va morir, pobra. I me n'aniria directe a la zona de canapés. Jo he vingut aquí a fer festa, o sigui, la festa és com... A veure, jo sé que si bec cervesa directament, no tinc l'aguante de ma mare i, per tant, me va recomanar que menges molt, per tant, menjaré molt i així podré beure més. Sabios consejos. És una estratègia òptima. Infal·lible. Doncs per això, ara que he conegut 2 persones noves, tampoc és que vulgui quedar en ridícul. Home, No, perquè ja ho has quedat prou amb el traje aquest que portes, no cal... ja, tio, li diré a mon pare que té el gust al cul. M'he de fer amics de la meva edat. Encara que la gent no em parli perquè sóc un semi-enano. Putos Ho racistes. ets tot i no ho ets res. I no ets Ja, res. tio. Coeta racistes. Pues que sapigueu que el papetit ja la bona confitura, ¿vale? Que de merda, és de merda. Vale. Doncs, vaja, comencem per Cassandra. Anant bé, l'ideal seria buscar, ja que els meus companys estan molt per la labor d'investigar la mansió en si, on hi ha, suposo, un grup així de classe social alta que fossin joves o de variats, i anar... Però hi deu haver algun grup que siguin els de veritat, els de Big calés. bosses. N'hi ha bastants de diners. Però quins són els que estan més interessats o els qui el senyor de cervesero està interessat en tenir com a amics? Ah, no, espera, clar. Era una festa per tornar a entrar, per dir que Te lo peto. estava en el mercat de... Sí, de la cervesa, clar. Què? És un Estrella d'Am Festival, o sigui, tranquils. Era un ple de hipsters. Sí, fills de hipster. No, fills de tracatxons. De fet, hi ha 2 tarimes amb música. N'hi ha una davant, aquí per on estan els arbres, hi ha una tarima amb músics. I aquí darrere, també. Hi ha la zona indie i la zona synthwave. Correcte. A la zona del llac hi ha un gronxador i hi ha un grupet de jovenets gronxant-se i tal. I a l'altra banda del llac hi ha també un altre grupet de joves tirant pedres al llac. Super innocent i cuqui tot. Oh, kawaii. Hi ha gent ballant per tot arreu, hi ha alguna que altra persona vomitant. Ja. És cert. Sí que comencen fort, eh? És tot dels meus.
Ai, mare! Aquests humans no saben veure. Ah, i hi ha gent de totes les races. Fins i tot Wilten. Hi ha Wilten convidats. Ué. I guàrdies, hi ha bastants guàrdies també. Tenen uns cascos prominents. I es veuen molt serios alguns d'ells, Doncs alguna cosa. sap? No, aniria on hi ha... Suposo que hi hauria alguna família de nobles que semblaria que porten rotllo... O sigui, si és la típica festa de història de fantasia, hi ha d'haver... Volen presentar una pretendenta. O volen traure una nova classe de cervesa. Vale, si el senyor aquest té uns 40 i alguna, doncs sí, veuríeu un grup de nobles d'edats variades que podrien ser els pares i una filla. Se la veu molt arreglada i molt cookie, qui sap, potser sigui una possible pretendenta o potser no. M'hi acosto fent veure Quina poca falta de tacte. M'hi acosto fent veure que et xoco accidentalment amb ella i demanant disculpes aprofito l'excusa per treure una conversa. Que els pares d'aquesta noia admiren amb recel, però ella se't queda mirant gairebé amb desig, t'analitza de dalt a baix, et posa a l'ombro i et diu: ai, estimada, no passa res. Ai! Que és bonic, Sandra això. està molt descol·locada perquè no s'esperava aquesta resposta. Amb alguna cosa? Sí, fa poc que he arribat a la ciutat i encara m'estic ubicant una mica. No sé quins són els millors plats que tenen en aquesta regió. La noia t'agrada. I diu: ai, doncs estaré encantada d'ensenyar-t'ho. Ai, Vine, perfecte. vine, acompanya'm. Endavant, doncs. I et porta a una zona on hi ha carritos de menjar per ensenyar-te les exquisiteses, els canapés que han preparat els cuiners contractats i interns. El seu nom? Dic Elisenda, i tu? Jo em dic Cassandra. Com és que heu vingut aquí? Si es pot saber... Sou també empresaris de la cervesa, vosaltres? No, teixits de luxe. De luxe? Seda. Tenim una fàbrica de seda. Fàbrica? Mare meva. El que passa que no està aquí, està lluny. Bueno, està en una altra banda. A la Índia. I esclavitzem a gent perquè teixeixi de seda. Wiltains. I l'Elisenda Ortega. I... Tu, Cassandra, que no li vols ensenyar les peces de roba més sedoses que tens? De fet, l'Elisenda li agafa un pessic de roba i diu: ai, què és aquest teixit? És molt suau. D'on l'has tret? És el teixit que utilitzem en el meu temple de la meva ciutat, de Pol Nord. Ens el fem nosaltres, les túniques. Mira, et riuràs d'això, però la veritat és que mai he sortit de Miastocul. No. Mai he sortit. Doncs al nord, més enllà de la ciutat, de la gran capital pròpiament dita dels humans, hi ha unes muntanyes on s'alça a la més alta de totes un temple dedicat a la tempesta i al cel. Doncs serà la muntanya Skyline. Skyline. Sí. La noia aquesta et mira amb els ulls brillants d'emoció. Està molt contenta d'haver fet una nova amiga mentre t'ensenya els canapés. Jo de mentre estic per allí propet menjant canapés. Xup, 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 xup. I us trobeu? Toquem una mica. Us creueu? Bueno, tampoc cal que mos creueu. Jo els veig molt emocionades i tampoc és que vulgui intervenir. No sé, me da corte.
Perquè és que Cassandra- són les dues super boniques i és com un... Ai, me les quedo així mirant. Ai, que bonic és tot. Ho Cassandra, menjaria si tot parlés- aquí. Si la Cassandra parla esperaria un moment al veure en Leopold i llavors continuaria. Perquè està pensant, li haig de dir alguna cosa o no li haig de dir alguna cosa? Com va això? Amb aquest petardo. L'Elisenda es queda mirant en Leopold un moment, somriu com en picardia i li diu a l'orella a la Cassandra: ai, no sé per què deixen entrar segons qui. Gent com aquesta hauria de consumir els productes que fabrica la meva família. Que valent. I per Jo, cert, quan veig com somriuen, li torno el somriure mentre tinc canapés entre les dents. Ah. doncs, la noia aquesta intenta reprimir una cara de fàstic quan et veu fent això, gira i li ensenya a la Cassandra un tenderete amb canapés de gambes en tempura. Vaja, a la muntanya no en tenim d'això. Està molt bo, està molt bo. Ah, sí? Com es diu, aquest menjar exquisit? Tempura. Super. Aleshores, en Leopold i l'Eider, què van fent? Pues jo vaig a mirar... Suposo que el darrere són les plantacions de llúpol, no? Sí. Doncs vaig a veure les plantetes. Això, vols dir? Sí. Dalt de tots. Mhm. Sí. Vale. Doncs l'Eider va avançant amb discreció. Passes per aquí davant i veus que al fons de tot, aquí, hi ha en Leopold, que té un aspecte bastant malaltís, vist des d'allà. El Leopold està tot... Pobre. Ja vaig borratxo, tio. I he posat en Llorenç. En Llorenç, el Ah. senyor de la casa. Ah, No, Que va en vestit sèrio? amb roba molt fosca, així com de dol, Ai, pobre. i se'l veu molt pàl·lid i molt malaltís. Però se'l veu content, això sí, saludant a la gent, interactuant amb els demés i tal. També hi ha un bulto molt gran al seu costat, aquí a les escales, tapat amb una lona. I un parell de guàrdies al costat. I a dalt seu hi ha un vitrall enorme amb motius cervesers, amb el nom de la família, superostentós, tot plegat. Però bueno, tu passes de llarg. no es veu res des d'allà, no? De la lona, des de fora? No. Que ho hagin tapat malament, no? Mm. És una tirada de... Perquè què faries per intentar veure si es veu alguna cosa? Esmunyir-te a un costat o alguna cosa? Transformaria en ratolinet per anar cap allà. Sí, això ho pensava fer després. No, se suposa que he sortit a fora, no? A veure si es veu alguna des de la finestra. No, des de fora no es veu res. Ah, vale. I el que us he dit abans és que aquí hi ha música, hi ha un mogollon de penya ballant, com un concert de xarango. Ui! Bueno, aleshores haurien d'estar dormint. Hi ha tenderetes de menjar i el que sí que veus és que hi ha un parell de gòlems de ferro com custodiant les plantacions i també alguns guàrdies que es veuen bastant serios. I doncs al final sí que m'hauré de transformar. Però igual el ratolinet corre el perill de que algú m'intenti xafar. A veure, tampoc sembla que hi hagi ningú prou ràpid com per xafar el ratolinet. O sempre pot ser una abella. O Una mosca. una Mosca. O no. Però llavors entraré a l'habitació i començaré a donar voltes erràtiques i no sabré sortir, no? Sortir, no puc sortir d'aquí. He fet twerking abans de sortir.
Ai, mirem els mateixos memes, que divertit. Sí, però és catastròfic, la veritat. Ai. Però bueno, convertir-te en un animal no significa adquirir la seva intel·ligència. No. O sigui, es pot ser una mosca intel·ligent. O pot ser que et surti malament i i segueixis amb el teu cos, però amb l'intel·ligència d'una mosca. Dios, Per que dur. què? Que dur, això. Ai. Bueno, jo si vols estic Bueno, a prop. aviam. Jo t'he vist anar cap a l'altre costat i he decidit que et seguiré perquè els canapés tenen aquesta banda del davant i ja me'ls he cruspit. Allò, ja n'he tastat un de cada, doncs vaig a la següent part a veure què hi ha. Bueno, intentaré esmunyir-me de moment sense transformar-me en coses. A veure les plantacions. Vale. Doncs ara sí, desafia el peligro amb destresa. Això pot ser una mica catàstrofe. Per cert, en Leopold té algun aliment que no li agradi? Cervell. Vale. Ai, Dios, ha apuntat un Ui. puntillo! Un puntillo! D'aquí sortim a nivell Ai. 6 ja. Vale. Eider, apunta't un punt d'experiència. Iupi! Clar, s'està fent fosc. Ara ja quasi no quedes sol, de fet està refrescant i ja... L'ambient ha agafat aquell color com gris de l'atardecer, aquell moment en què no es veu una merda. Hora màgic. Però tu vas de blanc, és amb la camisa aquesta d'allí. No, era verda. Era Era tot verd. verd. Era tot verd. Sí. Però és un verd brillant que no passa desapercebut, precisament. Aleshores, clar, tu vas tota decidida com a esmunyir-te per un racó que has vist que no hi havia ni guàrdies ni gòlems de ferro, però un dels gòlems t'ha vist i s'acosta. Deténgase. M'encanta perquè els golems parlen espanyol. I em faig la loca, en plan de, ui, que no es pot cap aquí. Torni, sisplau, a la zona de convidats. Vale, vale. Ai, la podia ajudar una mica amb la tirada, no? O què? No, Del pal... impossible que ho Però sí, aconseguís. tio. És Era que... massa desastre, em Sí. sembla. No es podia aconseguir això, no? Hauria fet encara més desastre. Sorry. Cachis. I el gòlem se't queda mirant junt amb un parell de guàrdies que et miren com te'n vas d'allà. Watching you. Bueno, vaig a dissimular així, me'n vaig cap a Zona de ball. la taula del bufet, en plan, haciéndome la loquis, per dissimular, en plan, estoy en la fiesta, estoy superin en esta fiesta. I llavors, pues, dissimulo. Menjaré, encara que no necessiti menjar, suposo que puc menjar perquè em ve de gust. Si vols. Hi ha Menjaré on venen pretzels amb tòpings de diferents tipus. Que bon! La Cassandra amb la Elisenda, home, li oferiria el braç per poder anar a caminar i passejar i li demanaria... Com que sóc nova a la ciutat, Bé, podria... Clar, m'agradaria saber una mica què és cadascú, si no et fa res. I les cosilles. Gossip. Anem a fer gossip. Has vist aquella parella? Oh! Marujeo. Tu creus que aquell res de gaires? Quin és el negoci de cada persona? No se'l veu molt de bot. M'interessaria molt saber què haig d'anar a comprar i a on. La seda i els vestits em queda molt clar que tu ets l'expert. i tant, en sé molt. Però dic jo que tant de cerveser hi haurà... Els que hi ha aquí estan especialitzats en diferents tipus de cerveses. Bé, sí, aquí hi ha alguns col·laboradors de diferents indrets del món. També ens consta que hi ha una altra família
que es dediquen al món de la cervesa, amb qui els Wierzen tenen molta rivalitat, que són els Riven. De Rivendell. Però, naturalment, no es troben aquí, perquè no se suporten. Ha hagut alguna petita baralla extraoficial pels carrers de la ciutat. Ui. Sí, aquí els negocis es porten a flor de pell. Poden... Hi ha problemes amb els Wilting a la ciutat. Oh, no, això va quedar solucionat fa un temps. Interessant. Ara ja són considerats membres perfectament vàlids de la nostra societat. Som molt oberts a Miastocors. Ja veig. Kawaii. Molt oberts, t'acarissi el braç, Nyau, nyau, nyau. lascívia. I explica'm, Cassandra, d'allà on vens? A què et dedicaves? Què feies? Pertanyia a una ordre monàstica. Ai, Sona No pot molt ser interessant. La vida monàstica no és molt emocionant, se'm greu de saber-ho. I què t'ha portat per aquí? Bé, estic fent un peregrinatge. Haig de veure món per poder dur a terme millor la meva labor de predicar la paraula de les meves deïtats. I aquest peregrinatge durarà molt de temps? Això depèn del que em digui el cel. ai, que és bonic això. Sí. Però bé, no vull avorrir-te tampoc amb religió ni amb temes de fe. Em podries ensenyar també algun d'aquests balls que practiqueu aquí? A Cassandra. Vale, veus que la noia es posa una miqueta vermella, però igualment et porta cap a la zona de música. Que ho entens? No és la part on hi havia els guàrdies? És que hi ha dos. Et porta a la de dalt. Aquí. I aneu passant per tota la casa, tu també veus els vitralls i els bultos aquests que té el senyor Llorenç al costat. Ui, que no es troba bé el senyor Llorenç. Bé, és que des de que va morir la seva dona ha estat una mica indisposat. Es veu que se l'estimava molt. Però De fet, bé, corren rumors de tota mena, per això ha organitzat aquesta festa, perquè la gent deixi de parlar de les coses que no coneix. interessant. Montse. Necesito algo. Molt interessant, això. Necesito algo. Doncs jo abans d'anar cap allà els hi faig com unes senyes que la Elisenda no ho vegi en els meus companys perquè vagin cap on vaig jo. Aquí. És un ball. Què fan els companys? Què feu els altres dos? Jo estic parlant amb la gent d'on està la zona del pigoteo, a veure quin tipus de cervesa els agrada més i per què, i d'on surt, i si saben el que porta o no, i llavors, clar, m'han recomanat alguna cervesa i doncs n'agafo un parell, una per mi i una per algun amic, no especifico quin. Un amic que tingui per bé parlar-me. Si no, algú que em vulgui vindre a parlar perquè no em ve a parlar ningú. No, de fet veus que la gent et mira com amb... Del pal d'on ha sortit aquest enano. Saps com quan veus algú i no saps si és un tio o una tia i et quedes en plan... que hi ha algo que no t'encaixa? M'encanta. Pues et passaria alguna així. Oh, perfecte. Jo, si se senten interessats per mi, jo m'interesso el doble. Clar, no saben si ets un humà amb algun problema físic o fàcil més baix. Pobre. Que estic molt ben format, Què? Que estic ben format. I tinc una mirada molt amable.
I a sobre vas tan mal vestit que és que la gent no sap si deixar de mirar-te o mirar-te fixament. No saben. Al final m'he tret l'americana per ensenyar múscul, que crida una miqueta més l'atenció, és més guai. Sense samarreta? No, home, no, que vaig amb camisa, però vaig ensenyar el múscul. De braços. El joc de cartes. Ajustada. És una camisa sense mànigues, perquè no m'hi cabien els músculs a les mànigues. I portes descordades uns quants botons, no? Així perquè es vegi el petxote. Vegeu el peu de Guido. Però, Leopold, tens pèl al pit o no? Home, una mica rubiales, sí. Perfecte. Soc malament. O si no, de mentre el Leopold pot anar amb algú que està mitjanament borratxo i intentar l'ajudar a mantenir-se dret. Per fer de bon samaritano, saps? Del pal. Bueno, si la gent normal no vol parlar amb mi, almenys me faré amic dels borratxos, que segur que m'expliquen coses interessants perquè un borratxo mai menteix. Vale, pots desafiar el peligro amb carisma. Guanyaré un munt de punts. Vinga, Defy Danger amb carisma. Vinga, échale. Quan? 25? 32? 5. Vinga, puntillo per a mi. Ja t'ho he dit. Doncs mira, t'acostes a un tio que està vomitant en un racó i li dius: «Ei, què tal? Puc ajudar-te?» Li dones un copet a l'esquena. «Com et dius?» I quan li dones el copet a l'esquena, ho fas amb tanta força que el tires a sobre del vòmit. Ai, Dios. El tio es revolca per sobre del seu vòmit i diu: «Però què fas, retardat, gilipolles? Et pagaré!» Però ho diu des del terra, intenta donar-te un cop de puny des del terra. «I et pagaré, fill de puta, de què vas?» És perfecte. No hi ha res com fer amics. I entenc que te'n vas, no? Sí, totalment. Vale. Doncs mentre t'allunyes, el sents que diu: «I què són aquests pantalons tan arteres que portes?» Què vols que m'estraga? Ojo, dic, bueno, vale. Que mal. El Leopold és horrible. Tornaré a canviar. Perquè sempre em fico carisma a -2, tio, que no n'aprenc. I això que no és el més baix que tinc, jolines. Hòstia. La vida no li somriu. No, a mi m'odia tothom. Això de ser odiat per la gent és perquè són uns racistes, ja ho sé, no passa res. Perquè són... Com no ets heteronormatiu... Claro, tio. Doncs clar. No sóc ni humà ni d'allò, doncs mira, no passa res. Quan estàs fugint del borratxo aquest del que t'has fet amic, sense voler, xoques amb la Cassandra. Ei, què tal? Vols una cervesa? Un moment. Abans d'això, està la pobra Eider per allà també tota frustrada perquè no s'ha pogut colar. Fas alguna més? Que no sé si convertir-me en algo. Ser divertit. A veure, algun animal petit que la gent no senti ganes d'aixafar, perquè una rata, pobretes, o sigui, són els éssers més precisos del món, però la gent s'espanta i vol matar-les. Una mostela. Però també... Pot ser un gatet? Jo puc convertir en un gatet. Un conillet, per favor. Però fes-ho en un lloc discret, algun raconet així una mica tranquil. Si vols t'acompanyo al lavabo, en un gatet. te transformes allà, te guardo les coses i... Puc dir una cosa.
Puc crear una... Ara hi penso, com que tinc màgia que encara no sé com fer anar... Però tu recorda que estàs ballant amb la teva amiga. Tot i que potser un gatet és massa gran, no? O sigui... Hi ha gatets a la finca aquesta. Sempre hi ha d'haver Per allà. gatets. No n'has vist cap, però és difícil de saber. Jo optaria si hi ha camps, o conill o gat. Un gatet, millor, és més... Human friendly. No, si... No? No, si va malament amb els guàrdies sí que faré alguna cosa, si no... Puc anar al mausoleu? Suposo que no hi haurà ningú. No, està bastant buit. Pues aniré al mausoleu, transformant-me. Vale, doncs endavant. Has de fer el moviment aquest de canviar formes que tens tu. I no tenen fills el matrimoni aquests dels guiars, Amb lo majos que són. Que monos. Es veu que es va morir de petit. Tot mort aquí. Vale, shapeshifter, no? Suposo. Sí. Shapeshifter, wisdom. Vale, y le doy tal cual. Bueno. Ah, molt bé. Un 7, ole. Entre 7 y 9 recibes 2 puntos. Vale. Són els moviments que pots fer com a animal. Mira, sóc un gatet adorable. Bueno, i com és el gatet? L'Eider gatet? És negre, amb els ulls verds, Ai, però que... per cookie. Per favor. I té la panxeta una miqueta blanca. Ai, Oh. nenes! Ai, per favor. Me la menjo. I vas fent així perquè et rasquin, punyatera. Vale. Doncs això, jo t'he de dir... Clar, per exemple, si fossis, no sé, un ocell, un dels moviments que et podria dir és volar. Però com ets un gat... Camina. No sé, seria... Saltar. Sí, o esmunyir-te, caçar, o rastrejar i estar en zel. Oh yeah! Notes una olor molt estranya flotant a l'ambient, com molt masculina. I molt a la distància sents un miau. Ui, hi ha gats mascles reclamant una femella a la finca. I tothom va molt sortit, no? En aquesta festa. Sí, estàs animat. És primavera. La primavera. Totalment. Doncs què vols fer? Doncs aniré... Crec que... Què preferiu que investigui? El que hi ha sota la lona o les plantes que estan estudiant el mecanismes? Potser la de la lona, no? Bé, porque alguna mostra de plantes, no? Bé. Sí, bueno, un cacho y li dones a la Cassandra, a mi, ho guardem. I després vaig cap a la... Vale, diré primeres. Plantacions de llum. Millor, perquè a la lona dubto molt que puguis acostar-te. Hi ha guàrdies, hi ha molta gent, i per molt que siguis un gatet i no una... És un gatet. Però no crec que et deixin acostar-te. Que ho pots provar, després, però... Llavors el moviment es munyir-se. Perfecte. I llavors em quedaria un moviment. Et queda un moviment, sí. I abans de fer aquest altre moviment, el senyor Carles i la senyora... Bueno, el senyor Leopold i la senyora Cassandra s'han trobat i està l'Elisenda per allà també, clar, que mira en Leopold en plan...
que es indigente. M'has quedat mirant a mi. Oi, que moni. Elisenda, mira, et presento en Leopold. Ah, el coneixes? Sí, la seva mare és sacerdotessa del temple de Gaia, de Gea. És que... Clar, és que les altres religions són tots iguals, van allà a terra. Però a Gea no la veneren principalment els nans? Sí, soc semita. Ah. Per això Això explica moltes coses. I et mira de dalt a baix amb un fàstic gairebé palpable. Interiorment soc més bona persona i encara que sigui un nan. I què hi fas en aquesta festa sense la teva mare? És que el més no puc. Però envio els respectes i t'envio els respectes que tinc. Que ja no estic gaire molt a la meva vida havia contactat de casa seva, ja ho veig. A veure, és que m'han escoltat. Però bueno, és que no surt gaire, no es nota. Sí, queda bastant palès. Llavors li agafo a l'Elisenda el canell amb algun penjoll que... No, amb un collaret de què... No, com es diu? Ah, això, un braçalet. Ai, quin braçalet més curiós. No l'has tret. Perquè no es fixi tant en Leopold i no continuï atacant a saco en el pobre Leopold. Doncs l'Elisenda et mira amb il·lusió perquè t'has fixat en un detall tan petit. Amb els celles faig senyals en Leopold. Jo pillo. I me'n veig a canapés del paper. No és desigual. Por Dios. Bueno, jo et segueixo. Ai, per favor. Vale, doncs, bueno, la noia aquesta t'explica que el braçalet aquest se'l va donar al seu germà que estava estudiant a l'universitat de la ciutat dels humans, més al nord. I tu no estudies? Jo, vaig acabar la carrera fa molt. No aparento, però soc... Sospito que soc bastant més gran que tu. Et conserves molt bé. Ai, gràcies. Quina edat tens? 23 anys. Ai, si gairebé podria ser la teva mare. Bé, tranquil. También me va. Vale. I que m'ensenyi més els balls. I el que me deia... Clar, ara estàvem ballant, has dit, per aquí? Sí, per aquí dalt. Clar, d'accessos a la mansió, per aquí darrere. Sí, estaria això d'aquí, el semicercle aquest del mig. És com petita tarima per pujar aquí, no? Sí, com un porxo. I també pots entrar per aquí, que dona a la cuina. No, però la porto a veure si vol fer un passeig per la mansió i admirar la bellesa d'aquesta construcció neocolonialista o com se digui. Vale. Neoclàssic. Vale, doncs entreu a la mansió. Aleshores, en Leopold, què fa? Morir-se de fàstic. Perquè tothom l'odi. Se'n va buscar una nana. Perquè el meu és més alt que ell i fondrà el respecte. Oi. De fet, en troba una bevent sola en un banc i, bueno, veu que també és joveneta com ell i també va vestida d'una forma bastant cutre. Poques persones hi ha en aquesta tanta classe com nosaltres. Li dius? Et mira? Ai, sí. Això no és el que diuen els demés. Què digueu? No mos podem prendre en el nostre fermesa i en la nostra decisió. Brinde per això. Vos brinde.
Vinga, va, brindem junts. I què t'ha portat per aquí? Bàsicament, boletes de cervesa. La veritat és que crec que aquests humans tenen el gust en el cul a l'hora de saborir cerveses. Cerveses de vestir, tu. Els canapés són molt xiquits. Haurien de ser més quantiosos, no et sembla? Veritat? Jo estic morta de gana, però és que em fa vergonya anar a menjar més. Tu tranquil, jo te'l porto. No, t'acompanyo, vinga. Com aquesta noia va una mica borratxa, em diu, la veritat és que, no sé, venia aquí per ordres de la meva empresa per, veure una mica què fan els demés i buscar com està el mercat actualment, però, joder, aquí no hi ha res que puguem plagiar, és que això és una merda, maleïts humans. Per què plagiar-los? Podeu fer molt, a que sí? Està claríssim, lo nostre li dona 1000 patades, per què? Per què aquesta gent se'n surt? Maleïts humans, és que són una plaga. Una pícia, perquè és que això no pot ser. Deuen fer No ho un sé. joc de... Tu creus que t'han manipulat els llúpols, aquests que tenen plantats? Hombre. Corren rumors, genètic total. oi que sí? És que, no sé, jo mira que no sóc de creure les fake news, però corren els rumors aquests de que tenen una zona de llúpols sota cobert, que vés a saber, i si experimenten amb això? No, han inventat l'hivernacle. Ai, fa temps. En fi, no sé. Crec que hem de veure cervesa, però va, a veure la seva Consistència. Vale. Però Anem a buscar. cervesa, perquè si estàs una mica així, Ai, pensa que tens una feina a fer. bueno, jo crec que encara puc fer una mica més. Clar que sí, com a bona nena, ostres, m'encantaria ser una nana complet com tu. De complet. No ets del tot nan? Del tot, de part de mare, sí. Bueno, és la part més important. La cintura per baix. Que ets pati corto? Jo volia passar per on tingués la gata aquesta negra que hi ha per allà, la nostra companya, perquè ens seguís en aquest passeig. Així podem investigar la mansió i buscar un punt per colar-nos. Però tu no saps que és ella. No ens ho ha dit que puc canviar. No. Potser sabeu que pot canviar, però no sabeu que aquell gat en concret és ella. No ens fa cocos? No. No. Ha anat a fer la seva feina ràpidament. Se t'ha agafat la cama. Mentre t'esgarrapa amb les potes de darrere. Que cabrona. Doncs què? Què fa l'Eider? Pues jo aniré a la zona lliure i després ja investigaré la casa si tot va bé. Molt bé. Doncs aviam. S'ha de ser professional. En la zona aquesta dels llúpols veus que hi ha un lloc sense vigilants, o sigui, quan t'internes a la plantació veus que ja no hi ha més guàrdies perquè se suposa que no s'ha colat ningú. I allà Vale, doncs... notes una olor també rara, com desagradable, com a podrit, quasi. Doncs vaig a la zona d'on ve aquí. Ve de tot arreu. I són les plantes, sembla una planta podrit. Ben bé podrit no, però és una mica, sí, com... Sí, una mica ranci. Però en canvi, les plantes es veuen molt maques, molt exuberants. I sí veus que les tiges són vermelloses. I totes les són iguals, no? Sí, Vale, puc arrencar-me els bossets? sí. Vale, doncs això serà el segon moviment, que seria
I llavors afitxat. em transformo en humà, si fas això. Sí. I et quedes, en efecte, amb un tros de tija d'aquesta a la boca i veus que té un gust com a carn. La salchicha humana. Vale. Però molt lleugerament, És sobretot sabor a arrels i a planta, però amb un regustet com a carn, així una mica raro. Com a carn crua, a més. Curiós. I clar, per un druida vegà com tu, això ha de ser traumàtic, no? Sí, bueno, escup una mica. I agafo un altre trosset d'alguna planta i parlo. Vale. I bueno, ara ja és més cosa, o sigui, ara ja és gran nit. Ara deu faltar com una horeta pel moment en què us heu de reunir amb la dona aquella o menys. Vale. Un cop se'm ha anat la transformació de la i no em tens més. Pots tornar-ho a intentar. I la planta fer algo com. Però se n'ha donat algú. No, No la veiem, no, des d'allà? no, la tapen les plantes. Home, si estava formada, suposo que mentre es jubila, Sí, estàs sota d'una planta. Vale, doncs... M'intentaré esmunyir pel lloc on hi ha gent. Bueno, aniré quatre gates fins a quatre potes. Hola, soy un gato. Vale. Vas veure que és una unió amb els astres, fas una pregària damunt al llumó. Així quella. Allò abans dels arbres, No hi ha més animals, no, per aquí? Sents un mussol, però està una mica lluny. No m'escoltaria. Com no et posis a cridar? No, per passar la passada no és la millor. No gaire. Bueno, llavors seguiré quatre potes intentant anar cap al lloc on hi havia guàrdies. I pots convertir-te en un cuquet per marxar d'allà. Per marxar. Però ja no puc compartir coses. Sí que pots. Pots tornar-ho a intentar. Vale, doncs intentem un altre cop. De Marieta! Ai, per favor! Som superbonis, podem... Ai, que cuqui! Que cuqui, m'encanta. A veure, doncs em convertiré en... Bueno, aviam si puc. Shapeshifters... Aviam. Doncs llavors en què em converteix? Amb un corp. És el més gòtic que hi ha. Un gat negre, un corp i després ja quin animal queda. Un ratpenat, això. Sí. O una polilla d'aquelles amb la calavera al cos. Un ocellet. Avorrit, Sí, un ocellet. Ai, quina monada. Vale, doncs sí, cap problema. Ho aconsegueixes, ets un ocellet que revoloteja. Vale, doncs, abans de... Home, Un colom. pots fer-ho, pots cagar-te. Però seria una segona acció i llavors em convertiria en mi mateixa jugada. No. Perquè una opció és volar i l'altra Cagar. és cagar. Clar, però seria la segona i no tinc dos, llavors em convertiria en mi mateixa. No, però Estaries cagant encara. voles cap al lloc que estava buit del mausoleu per transformar-te allà i mentrestant et cagues a sobre del golem. Si vols. Si vols t'ho permeto. Que cropòfagues que sou, Tot per cagar.
Li dic que aniria amb ocell i pensi. Piu, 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 piu. Ho fas? Home, si no m'he de convertir en persones. Vale, pues sí, ho fas. Plop, plop. El golem, veus que es toca una mica el cap on ha caigut la caca, però ho mira, analitza la composició de la caca i ja està. Llepa. No, ho mira, només ho mira. Que avorrit. Ja ho netejaran. Bueno, vaig a Leo a convertir-me. I els altres dos què feu? Jo, amb la volta que estic donant amb l'Elisenda, doncs aprofito per... Li vaig donant converses així una mica superficials i una mica per seguir-li el rotllo, però realment la Cassandra va mirant la mansió una mica com per on van els guàrdies o quines són les zones importants. Vale. Estableixes patrons de la ronda que fan els guàrdies? Bueno, tampoc veus massa més. La gent que hi ha per allà, cada cop més borratxos. On sol anar el servei, quines són les zones que no es va de la casa, quines són les zones prohibides per tothom. Aquí no podràs passar. Poc. Hi ha guàrdies allà. Hi ha guàrdies, hi ha 2 guàrdies. Però li pots preguntar a l'Elisenda, potser ho sap. Tu saps què hi ha aquí, Elisenda? Ah, sí, aquí hi ha l'estudi dels senyors de la casa. Interessant. A l'entrada també hi ha... O sigui, hi ha guàrdies per tota la casa, no? Sí. Bueno, doncs quan es fes l'hora, per fer-ho més dramàtic... Ah, no, aniré cap allà i està dit. Bueno, haig d'anar... He quedat amb una persona ara. Ha estat molt entretingut, aquesta vetllada. Suposo que més endavant ens tornem a trobar. Oh, seria encantador. I no sé què quedaria molt repipi... Fer-li un petó en el dors de la mà o una xorrada d'aquestes supercursis i cutres? Fàstic. Fes-ho si vols. I llavors despediria. O sigui, és per deixar-la una mica descol·locada a l'Elisenda i que no pugui perseguir-me després. La noia et parpadeix així com tota encisada. Vale. Aleshores tu ja vas a buscar els teus amics. Ja, suposo que es faria... Si anés a inspeccionar la mansió, entenc que una hora tranquil·lament me la faria... Sí, tranquil·lament. Per això, és a dir, el despedir-me d'ella ja és que falta poc per trobar-nos en el contacte. Vale. Doncs... Sí, mica en mica... Ai! I en Leopold? Ai. Què fa? Estava amb la noia aquella? Sí. I li dic que em quedat més endavant, que li pregunto algun altre dia amb alguna altra taverna i que m'ensenyi les cerveses en ares de veritat i no aquestes pixarrades que venen aquí. Vale, mira, pots trobar-me aquí i et dona una nota amb el local on treballa ella. Passa el seu WhatsApp. I això que continuaré, que ja me retiro una mica, que ja he begut 2 cerveses i no, esto no puede ser. Jo he de descansar, que no tinc el talentet i aguanté enano, que m'encantaria tenir. Ai, quina llàstima. Bueno, jo ja t'ensenyaré com es veu com un nan de veritat. Oh, estic encantadíssim. Espero veure't aviat, Leo. El seu sí. Espero que em permetis aquesta familiaritat. Ui, tant, sí. Les que vulguis. I et dona un petó a la galta. Perquè, bueno, va una mica borratxa i bé, què conyo, tu, ja està. És un híbrid, però mira, és molt bonica que mai podré oblidar. molt bé. Doncs, en la llunyania. Què fas així? No, segurament estarà amb cara de tontat mirant com marxa. Ai, que monis. Quina pena. Vale, doncs esteu tots ja disposats a trobar-vos amb el contacte aquest,
que està aquí, i és aquesta noia. Ninja! Bueno, més o menys. És un ninja! No va amb la cara tapada, però sí va així com tota fosca, com una mica d'incògnit. És elfa, encara que la imatge no ho sembli, i és fàcil d'identificar, perquè el vostre, el tio que us va donar la missió us la va descriure i és fàcil de trobar. Home, sí, donaria bastant la nota, no? Ninja. Que no és una ninja. Doncs bueno, us trobeu amb ella, no? Sí, ens hi aproximem. Tu deus ser la Ciliat. En persona, amb qui tinc el plaer de parlar? Cassandra, encantat. La típica reverència que et sigui de l'ordre del... Compte, no cridis més l'atenció, que ja la crides prou. Hi ha més de 10 persones mirant-te. He comptat més de 10 persones que t'estan mirant. Caram, sí que comptes ràpid. Doncs sí. Forma part de la meva feina. És que jo, això de veure'm amb la foscor no m'agrada gaire. Ja veig. Bueno, esteu... I els altres dos esteu allà també? Sí, encantada. Jo soc líder. Encantada, igualment. Pues jo no dic perquè no l'he deixat jo m'he vestit malament, però és que aquesta no va amb ja està. Jo agafo un Leopold per l'ombro, la Cassandra dona un copet d'en Leopold a l'ombro. Aquest és en Leopold, és molt tímid, però ja veuràs, és molt capaç d'assumir les tasques que se li encomanen, que sí, Leopold? Jo soc capaç de tot això tots. Una gran capacitat de descàstic. Però que ja has lligat avui, tio. Perquè és un machín, non-stop. Joder, vaya fucker. Bueno, doncs està mal ficat en el paper de infiltrar-se, d'estar amb la gent i anar veient com va tot. És molt heterobàsic, no, en Leopold? Sí. Vale. Ja està. És feliç. La noia aquesta us explica el reconeixement que ha fet de la zona, els guàrdies, on estan, els patrons que tenen de moviment i tot això. Les zones per on podríeu infiltrar-vos i us pregunta a vosaltres si heu descobert alguna informació important. Vull dir que a més de tot el que ha dit ella no necessitava anar per les ombres, ja també ho ha vist, i que hi ha el despatx aquell. Sí, al despatx no podrem anar perquè ens veurien. Però podem entrar a la cripta des d'un altre lloc, més discret. Per què volem entrar a la cripta? Doncs perquè és on hem d'investigar. És on se sospita que tenien el laboratori i els llocs que el senyor Bernshire ens ha fet investigar, per tant anem a veure. Que macabre. Què tramen? Vale, jo els comento que m'he pogut entrar a la zona de la plantació i que hi ha alguna cosa estrany, que no són les típiques plantes i que tenen una olor i un gust estrany. No pregunteu per què, si tu I que he agafat un parell de mostres. Oh, perfecte. Me'n donaries una? A canvi de fulles. Li dic, bueno, no sé si els hauria de donar un senyor que no recordo com es diu. En Bernshire. Oh, Bernie, para los amigos. Llavors, si no m'importa, doncs prefereixo les guardes jo. Tira per parlamentar. Eider. Eider, espera. Tira per parlamentar. No te embales, coño.
Bueno, mira, pujaràs a nivell 2 abans? Vale. Li dones una de les dues mostres perquè t'aconsegueix convèncer. Bueno, però dona'm una igualment, perquè si ens separéssim o les perdessis o alguna cosa, com a mínim que quedi una. I tu no tens més remei que acceptar la lògica infal·lible de la Ciliat i li dones una. Però només una, L'altra la tens tu. Però Ciliat, també necessitem nosaltres una garantia de que no marxaràs amb aquesta mostra i ens deixaràs aquí tirats. Què vols? Doncs una manera de comprovar que continues amb nosaltres en la missió, com ara, que portem nosaltres les plantes. No és que malfiem de tu, però ens acabem de conèixer. Ho has d'entendre. Igual que noto per la teva mirada que no et fies de nosaltres. Tira tu també per parlamentar? És que vull pujar de nivell. Però tu tens bé el carisma. Però, Carles, espera, com ja la Ciliat ja ha convençut, no tiris encara, a l'Eider, tu tiraràs amb un menys 1. Bueno, el que surti ara estem, vale? Sí. Sí, m'hauré pujat de nivell. Ai, pues... Vale, et mira com impassible i fa com que no amb el cap. No, així som... És una mostra de confiança. Vosaltres teniu una part de les proves i jo l'altra. Som un equip. Cassandra. Ja ho saps, si continuem discutint d'això, no vaig valer anar a la missió. Així que... Pues, si us sembla, vale, ho deixem aquí, que és un bon moment, perquè ara comença el segon capítol. La juerga. La juerga. Bueno, pues aviam què descobriu el proper dia. Le fa patir molt aquest pobre. Està trist i desolat. Quin home? En Llorenç? Jefe, sí. Ai, pobre Llorenç. Igual s'ha carregat la seva senyora. Se l'ha carregat amb la pena que té. Sí. Se l'ha carregat i ha donat les plantes per s'ho carregar. Ja estic totalment d'acord. No entiende los horrores. Qui sap? Bona nit. Bona nit.